a Barcelona Art entrevistarem a Mònica Ramon, copropietària de la galeria Artur Ramon Art i presidenta de Galeries d'Art de Catalunya. Bona tarda, Mònica. Hola, què tal? Com estàs? Molt bé, tot bé. Molt bé. Doncs, per començar, m'agradaria que m'expliquessis una miqueta els orígens de la vostra galeria. Tinc entès que la Galeria Artur Ramon es funda l'any 1911 com a antiquari mm -hmm. i que el 1942 obre a les portes la vostra botiga al carrer de la Palla sí. i que de fet us hi deu estar fins al eh, 2017, eh, any en què us traslladeu eh, a la seu actual. Eh, podem dir que és una de les galeries d'art més antigues de Barcelona i de Catalunya? Sí, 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 ho som. Nosaltres som una quarta generació, que es diu Ràpid, i existint la firma des del 1911. Um, vam començar a Reus, després a, a Sitges, vam estar fins i tot a un pis, al carrer Jaume I, i des de l'any 41 al carrer de la Palla. És a dir, com tota la, vi, tota la vida del meu pare, mmm, són uns 70, bueno, ara ja en té 78, tres que portem aquí, 75 anys al carrer de la Palla. I en allà, doncs, és clar, l'avi era pròpiament antiquari, eh, però el meu, el meu pare, ja en els anys, eh, què et diré jo, 60, 70, va començar a dins del propi antiquari tenir la galeria Artur Ramon. És a dir, aquest interès cap al món contemporani, ell va ser dels primers en els anys 70 que exposa Chancho, a Joaquín Chancho, uh -huh que ara ha fet una carrera molt bona i té la sala, li van fer una exposició, una retrospectiva estupenda. I, però vull dir que al final aquest interès meu cap al contemporani també ja el pare va fer els seus pinets molt, molt, molt aviat. I llavors, bueno, evidentment, la casa ha anat creixent, el pare s'ha dedicat molt també a la pintura catalana, hem, en allà, en el carrer de la Palla, teníem la part d'antiquari i després una petita galeria, que jo li deia que era com una caixeta de bombons, perquè llavors era un moment, a diferència potser d'ara, que el món del col·leccionisme era, estava molt palès i el pare, doncs esclar, fèiem les grans exposicions, teníem clients que fèiem exposicions sobre pots de farmàcia, i ja ens ho esperaven cada dos o tres anys, sabien que, que venien, fèiem uns cataloguets, tot sempre, o sigui, el pare, algú ens ha educat, és a nivell estètic i hi ha hagut sempre una feina molt important d'uns catàlegs molt ben fets. Llavors aquella galeria era molt dedicada cap al col·leccionisme, cap a la, ja et dic, pintura catalana en petit format, Mm, els grans mestres de la pintura catalana, el vidre català, la ceràmica, tot eh, ho agafàvem, trobàvem delícies de peces i era un moment que existia aquell petit col·leccionisme que possiblement ara és, tot això s'ha complicat una mica més. I ara tenim una altra manera de fer. És sí, a dir, que la galeria neix en el sí d'una botiga d'antiquaris, no? com, com una relíquia ben bé. Eh? Sí, sí, sí. Però eh, el concepte és, és molt curiós. Clar, tu com a nena doncs has crescut amb, amb sí. aquesta formació, no? Propera... Sí, sí, jo vaig estudiar Història de l'Art, després, com amb els meus germans, em en vam anar a Sotheby's, jo vaig fer dos cursos sobre arts decoratives a Sotheby's, a Londres, i, i bueno, i també era que en aquell moment, 80 90s, es venia molt al mobiliari. Jo me n'anava amb el meu pare a fires, a... se feia ja tot el seguiment de la restauració dels mobles, veníem, eh, jo recordo que treballàvem els dissabtes i, bueno, i era un moment que es, que es venia molt i es venien moltes taules de menjador i et venia la senyora entre, entre setmana que et deia que possiblement venia el dissabte però no ho sabia segur, però tu i jo ja estava allà ferma esperant la venda. bueno, eren, eren moments de bonança. Tot això, doncs, és clar i nosaltres, doncs jo, clar, tenia 30 anys, eren èpoques bones. Després ja entra la crisi del 2008, com tots sabem, uh -huh. i la qüestió del món de l'art ja comencem amb una dificultat. Et comentava abans que us traslladeu a l'actual seu del carrer Bailet número 19, al 2017. Què va motivar aquest trasllat? Mm. Això va ser molt um, a l'atzar, però sí que és veritat que era un moment que ja estàvem rabiosos del tipus de turisme que venia a Barcelona. Havia, era, havien venut americans que buscaven mobiliaris i al carrer de la Palla veníem a... Tot això ja aquests últims anys ja anava menys, anava menys, i el tipus de turisme que hi havia de xancleta no ens interessava per res, era més difícil arribar-hi, eh, bueno, llavors el, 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 el gòtic també es va anar degradant, i amb aquesta casualitat que va venir aquesta gent immobiliària que volien, per la finca que hi havia al carrer de darrere, necessitaven el nostre espai. I bueno, era un xoc. Després de 75 anys ningú s'ho havia plantejat, no marxar d'allà. Un... D'entrada vam dir que, que, bueno, volien només una part. Ens quedàvem sense la petita galeria, tan maca i que era una mica el que ens donava el dinamisme de treball. I, i després un dia ens vam reunir la família i vam dir, bueno, i per què no els diem o tot o res? Llavors vam negociar tota la finca i vam fer com aquest canvi de cromus. vam vendre aquella, aquell edifici per estar aquí al carrer Bailen 19, que ho, a qui m'escolti li recomano que vingui, perquè si algú som és un, som una galeria una mica diferent a les de més. No? Una perla. Parla'ns una mica de la Galeria Artur Ramonart, dels espais... Sí, ara aquí a Bailen 19 portem tres anys, tres temporades, aquesta és la tercera temporada, i, I, bueno, jo la veritat és que estic satisfeta de... de el barri eh, també ha anat agafant una força, tenim molt a prop la Fundació Vilacases, uh -huh. tot el que és el carrer Trafalgar, cada vegada hi ha més galeries. Li falta, li falta una mica, eh? una mica encara més de més d'ambient, no? És una pena que aquí davant doncs, tens una botiga molt bona de, de sabates de, de nanos, però, saps, de Nike, però, clar, la gent ha de venir una mica específicament per nosaltres. Sí que és veritat que hi ha un bon pàrquing davant i, bueno, és a dir, bé, bé, no és, un, no, és un, no és un carrer de passeig, és a dir, han de venir una mica per tu i hem de fer aquestes crides d'aquestes exposicions que et dones compte que la gent només es mou quan els hi proposes noves coses, no? Llavors, la, el baile, aquí a Bailen tenim, això havia sigut un espai tèxtil que, que és bonic, de 200 metres quadrats, tota la part de baix, i, i després amb un ascensor que et porta a la galeria privada lo de la galeria privada també la ensenyem, eh? no volem ser aquí uns... Mm -hmm. El que passa és que moltes vegades ens adonem que la, quan per no, no exposem a baix la gent a Barcelona, això no és Londres ni Nova York, i, i, la, i a la peu de carrer dona una facilitat d'entrar que possiblement en un pis és més difícil. No? Llavors, totes les exposicions, a dalt, a dalt tenim més les últimes compres i més en quant a més privacitat, i les, les exposicions de baix estan enfocades des de l'inici ens ho vam plantejar i va funcionant amb aquesta idea de poder mostrar el nostre fons i llavors o bé ens ajudem d'un comissari o bé d'un artista contemporani que amb el fons entre ell i nosaltres, que també evidentment com ens el coneixem tant tenim molt a dir sobre aquell fons, ens inventem un relat i sobre aquest relat eh, doncs com ara us convido a veure l'enigma de la mirada al voltant del món del retrat i et trobes obres des del segle XVII, XVIII, XIX, eh, molt, que és ben bé el nostre, de pintura catalana de principis de segle, o dibuix català, i després ho combinem, amb, en aquest cas, amb alguna fotografia de l'Humberto Ribas i del seu fill, del Salvador del Carril, eh, que, bueno, que està bé perquè li dona també una visió més contemporània a l'exposició. I llavors són aquests jocs, hem fet coses precioses des de des del projecte del Frederic Amat, que va ser, era un gabinet de curiositats, i va tenir molta gràcia, perquè ell va agafar un, una estanteria, com això havia sigut un espai tèxtil, doncs una estanteria de Ribes i casals, que ell sabia d'una família que ho tenia, i ens ho va instal·lar aquí, i llavors vam fer un gabinet amb totes les nostres antiguitats i el seu món, anar jugant, saps? Després també va ser bonica... Vam començar amb la Pam en Pereira, la Pam en Pereira, si us mireu la web, ens va penjar, que per, va ser molt escenogràfic per començar en aquest espai, que ens va penjar algun moble, unes cadires vermelles de laca japonesa que teníem, amb unes escultures seves, llavors les antiguetats les trobaves penjant, no? o bé una taula refactori amb uns, amb uns eh, candelers neoclàssics que l'habitaven i tot jugant amb la il·luminació era, era realment molt escenogràfic. I, hem, i després bueno, Jorge Pombo, que també ha sigut un artista que ens ha interessat, uh, un artista de Madrid que es diu Laura Lío. Hem fet projectes interessants, després un altre sobre el paisatge, ajudada per un comissari que tinc molta amistat, de València, que es diu Albert Esteve. Però dins d'aquest joc del contemporani, també ens, uh, el que intentem és no perdre l'essència d'Artur Ramon, saps?, també a vegades és fàcil, com potser em va passar una mica amb el projecte de la Laura Lío, de... que a mi també m'agrada, portava 8, 8, o 10 anys darrere d'aquesta artista, Eh, però era molt conceptual per la firma Artur Ramon. No? Llavors, a vegades és trobar aquell equilibri de, de que algun artista o algun comissari ens ajudi, però sense perdre aquesta essència d'Artur Ramon. Per exemple, en aquesta exposició que tinc actual, crec que aquest balanç està, està aconseguit. L'anterior també va tenir molt èxit, que era sobre ceràmica contemporània, i bueno, vam, vam moure aquí una, una, altra, una altra idea de què és l'art, què és l'artesania, i, i vam donar cabuda a, a, gent que moltes vegades no troba on exposar la seva ceràmica artística, i és meravellós. En fi. Per tant, aquesta combinació d'art antic anàrt eh modern contemporani a l'hora d'exposar eh, es podria considerar una marca de la casa. Mm. Bueno, I nosaltres, eh, sí. mirava l'exposició Enigma de la mirada i sí, sí, sí. és algo que no deixa indiferent, eh, la, la mirada de l'espectador i que realment doncs, la dinamitza i ara que sabem una mica els orígens de de la mm -hmm. vostra galeria, sí. és és preservar aquest esperit de botiga d'antiquari una mica, no? I sí, posant-lo més al dia, no? Jo crec que sí, que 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 dins de la de la firma i del que som, aquest aquest concepte, doncs, bueno, és un plus, eh, realment a nivell de galeria no ho fa ningú, perquè molt és molt difícil que puguis arribar al contemporani però tenint tot aquest fons antic, és a dir, i i bueno, no evident, no estem descobrint res, perquè això ho fan els museus i a l'estranger es fa molt, no? Però, però sí, jo crec que, que és una manera, o almenys jo ho veig així i per això accentuo aquesta manera de fer, d'apropar-ho al públic. No? A vegades les antiguitats costa molt apropar-les al públic i potser si ho veus al costat d'una fotografia o així et crida més mediàticament, per les xarxes... bueno, és a dir, però el que teniu que saber és que la firma Artur Ramon no, no pròpiament aquest espai és meravellós i us convido a visitar-ho, però, és clar, tot això no seria possible sense pròpiament la labor més de gestió que et comentava abans, de gestió de l'art. Uh -huh. En tot cas, queda justificada eh, aquesta estètica. Des sí. Ja, punt de vista com a espectadora no us veu gens forçat. Uh -huh. sí, és una estètica totalment justificada i que es veu que hi ha anys, anys al darrere. Um, vaig llegir al vostre web que la Galeria d'Art Privada, és a dir, mm, sí. aquest Espai, és també un centre d'assessorament d'obres d'art. Bueno, això és el que et deia, de gestió, d'assessorament... Fins i tot ara és un moment, no?, de, de vegades et trobes que, que clients del meu pare, col·leccionistes importants... Uh, bueno, doncs, doncs això, es van fent grans, fins i tot ja, ja no hi són en aquest món, i, i els fills es volen vendre les peces. Doncs nosaltres fem tota aquesta labor de tassació, de, de posar els preus actuals, que seria la seva valoració, si després hi ha tota la gestió de venda, de mirar, mirar per quin canal es pot vendre... És, sí, és una de les potes de la casa que, que és important realment i, i ho gestiona molt directament el meu germà Artur algunes fires d'art presencials han passat a ser online. Tinc la impressió que s'està fent un salt, que hi haurà un abans i un després de, pel, pel que fa a la situació mm. actual, no? per motivada per la pandèmia global, i que el digital s'imposarà en vendes. Sí. Tot i així, suposo que l'experiència estètica directa amb l'obra d'art és, és inqüestionable, què n'opines? Sí. Eh, uh, sí que és cert que amb la pandèmia i més en el, quan quan va iniciar-se tot, totes les galeries, no només nosaltres, vam fer una labor important per posicionar-se online, no? I allà es va notar molt les que les que ja teníem un treball online, funcionàvem i i hi havia alguna galeria petita que en aquest sentit va costar que arranquessin. Um, el tema diguem, nosaltres fins i tot amb la pandèmia vam aconseguir vendre alguna peça amb exposicions virtuals que fèiem des de casa i, i no, i després trobaves que hi havia alguna resposta d'algun client. Això és molt concret d'algun client que, que et coneix, que ja coneixien la peça, per exemple, dels artistes, estic pensant en que vaig vendre dos peces del germà Sant Hilari, que són uns dibuixants magnífics, però si tu ja els coneixes, doncs potser en aquell moment tens ganes d'invertir uns diners. Ara, tot aquest món online, eh, en, el, eh, en, el, eh, en el món nostre de l'art, sembla que, que, en fi, que és ajuda a que, a, que a, la, a la difusió i ho hem de treballar i, i ens ajuda i cada vegada t has des d'estar més ben posicionat a Instagram i fer tot una labor que que abans es feien menys, però la venda final a nosaltres actualment encara ens costa molt. No venem per web, no venem, en tot cas venem per petits canals, però, però coses de menys preu. És a dir, sempre des de casa considerem que, que al final és, és, és anunci, és propaganda, però la venda final la gent has de portar-la cap aquí. És molt, molt presencial, el nostre. És que realment, no? suposo, ho comentàvem amb, amb altres galeristes entrevistats, que la gent que compra online eh, uh, s'estima que sap mm. molt bé el que està comprant, no? d'alguns gravats o serigrafies, sí. però quan vas a la peça d'art sí, sí. única, uh, doncs això, no? La, el, tet a tet... Sí, no? la, sí. Bueno, però ]quet. també et dones compte que les subhastes internacionals venen, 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 venen peces de, de, de diners online a vegades, però, però bueno, jo crec que, que aquí a Barcelona, a Espanya, encara hi ha un treball a fer. Però sí, que cada vegada el, el món online eh, va pujant i has d'estar alerta de tot, això és cert. Però reivindiques igualment... Reivindico que em vingueu a veure. Que sí. <laughs> és que, a més, les galeries fem una labor eh, magnífica i és, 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 són espais gratuïts som generosos. Eh, escolta'm, jo, jo, jo francament no m'agrada tenir el meu despatx a part, vull estar sempre a la porta perquè m'agrada el tracte amb la gent. Eh, atenc i m'és igual la persona que compri o que no compri els explico, els hi, els hi apropo a l'art mm, tinc una, una, un senyor em sembla que és l'avi que ve amb la seva filla des dels sis anys, sí, bueno, aquella nana fa tres anys que l'estic veient, i s'asseu, i dibuixa, i no sé què. Bueno, doncs això és un exemple, que hi ha un cas, però que hauria de ser més comú, no? que la gent, que amb això, des de la... després t'explicaré el meu rotllo de galeries, que, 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 que estic molt, molt ficada, doncs estem intentant doncs, com apropar l'art a la gent del carrer, no? que no ho vegin una cosa tan elitista. I des de la casa Artur Ramon, que bueno, tenim peces de tot, perquè jo, una persona vol fer un regal de 1.000 euros i també ho trobarien aquí. És a dir, ha de, has de, no has de tenir por a entrar, no has de tenir por a parlar amb nosaltres. Jo, bueno, jo crec que, com jo sóc bastant empàtica, intento, intento trencar amb aquesta cosa més, més, més elitista, no? donar, donar possibilitats a que la gent ens conegui. Aquesta és la meva finalitat. ¿Nos pots explicar com funciona la participació en una fira d'art internacional i comentar-nos també si és rendible pels galeristes, ah. pros i contres? Sí, sí, sí. Bueno, nosaltres aquí a la Galeria Artur Ramon fem, eh, això és molt també la labor del meu germà Artur, de, la... vam començar amb uns projectes molt bonics que el carrer de la Palla sobre el dibuix antic que hi tenim uns cataloguets que li deia la raïz de l'arte. I, bueno, I des de Madrid també van ser molt felicitats, alguna peça es van fer descobriments d'obra molt bona, alguna peça se'n van al Prado, can em ve el cap, o fins i tot al el Louvre, els Eugenio Lucas Velázquez. I, i després de tota aquesta labor d'uns anys, de fer una labor de búsqueda de, de dibuix antic, vam tenir la possibilitat d'entrar a, la, a la Fira de París, més especialitzada en dibuix, que és el Saló, el saló del Dibuix de París. I en allà vam, bueno, portem bastants anys, senti, quasi 10 anys, i mentrestant, amb aquesta, eh, diguem, tota aquesta tasca, perquè veieu la dificultat també d'entrar en una fira, doncs vam, vam aplicar i se'ns va acceptar la fira de Màstric a la secció de dibuix, no com a antiquaris, només per, per tota aquesta trajectòria que el meu germà Artur havia fet amb dibuix. Però la il·lusió, diguem, de la casa era poder estar com a antiquaris, perquè ja de l'època de l'avi ens havíem guardat tresors que sempre dèiem que el dia que estiguéssim a Maastricht, el primer any, podíem mostrar uh, millor, els millors tresors de la casa, no? I, però uh, vam estar sis o set anys en la, la, secció de dibuix de Maastricht fins que vam poder estar com a antiquaris, que ara aquest, uh, aquest que s'ha trencat era el tercer any, aquest serà el quart, quart any. Llavors, és clar, la... estem a la secció de Works of Art, que allà tens més possibilitats perquè, perquè tant pots portar un mobiliari, com una talla romànica, com un tàpies dels anys 60, et deixen fer tot tipus de combinació d'antic i modern, I, i clar, patiguem per la casa, numèricament parlant, econòmicament parlant, és més important no? estar com a, però hem sigut sempre molt curosos eh, en fer poques fires. Hem, això és, ja insisteixo. La de Master Drawings Nova York també sí. també, sí, també, sí també vam, vam participar, de vam deixar-la de, de... vam estar quatre anys o així mm -hmm. i es va, es va, es va, ja no es va fer. I, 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 i ara, sobretot, o oh, la que ens funciona millor i és, és una feina esplèndida que jo sempre faig el comentari que tothom que li agradi el món de l'art Bé, bueno, en, encara que econòmicament no puguis, doncs estalvia, perquè un cop a la vida has d'anar a Maastricht, a, a TFAF, tu et fiques Tifaf TFAF eh, i admires els vídeos i veus la qualitat d'aquesta fira. No? És una fira sectorial, que hi ha l'apartat la, de dibuix, l'apartat de contemporani, d'all masters, paintings clar, pensa que a vegades diu tothom parla de la fira del Rembrandt, eh? és a dir, són peces o un Van Gogh, de sobte peces de museu que estan en allà. I nosaltres tot l'any fem un esforç i ens anem guardant peces molt bones que a vegades tindries aquí la possibilitat de vendre-la i, i no, vols lluir-la i, perquè no és tan fàcil trobar 30 obres de molt nivell per Maastricht. Per nosaltres Maastricht és molt important, a nivell de ventes, però també a nivell de contactes. Aquest any com s'ha plantejat el tema de Fires Internacionals? Eh? Bueno, aquest any es va fer un projecte que va ser TFAF Nova York, que vam poder mostrar una sola OPS, i, però eh, es va fer online i no, no ha funcionat, no ha funcionat de ventes, no ha funcionat de ventes i després eh, el que et trobes és que ara, ara aquest any serà, serà TFAF 2021 que ho, sí, que ho faran ho, fan a l'estiu és a dir, en lloc de, de ser com era sempre el mes de març no ho han aplaçat per l'estiu per, per finals de maig, principis de juny apuntat a veure si podem mitjar. I, i sí, i esperem que es pugui fer i esperem l'any passat es va in... la, la, el TFAF Maastricht es va inaugurar, vam estar tres o quatre dies, i a mitja fira eh, van començar a haver-hi contagiats i tots cap a Barcelona. Però, però sí, sí, us recomano que ho visiteu tefaf. Tefaf. No, no, bueno, Maastricht ciutat és una delícia, tefaf. però Tefaf, TFAF. D'acord. Mm -hmm. Com funciona el procés de selecció uh, d'un artista que exposa per primera vegada a uh, Galeria Artur Ramon? Bueno, com, és que, com us deia, som molt atípics. En vénen molts artistes, ens ve gent, però... És, és difícil, perquè, primera, que només fem tres o quatre projectes l'any, i després busquem aquesta vinculació amb les antiguetats, i aleshores, més que pròpiament un artista que t'aparegui, són gent que jo he anat descobrint, que tinc la meva llibreteta, que m'agraden, que els vaig seguint que penso ara és el moment, ara no és el moment, se m'ocorreix aquest tema o una temàtica, llavors considero que aquell artista doncs, podríem fer-ho. S'adapta. S'adapta. No? S'adapta. Sí, de la, de la sí, en el fons sóc jo, o, bueno, la casa, que els anem a buscar. Els anem a buscar. Els anem a buscar i ja et dic, mm, saps? És que fem les exposicions bastant llargues, és a dir, que al final són tres o quatre projectes l'any i en contrapartida què valoreu d'un artista que repeteix un reincident com puguin ser els germans Santilari? Bueno, el germans Santilari és un cas a part perquè el meu pare els va conèixer molt jovenets, els tenim amb exclusivitat i són uns artistes que és clar que diguem, tot el que produeixen ens ho porten, nosaltres eh, clar, els hi gestionem tota l'obra i, i, i i molt bé perquè els hi hem donat una carrera internacional també en aquests últims 10 anys i ara el que estem fent bastant, ara amb la pandèmia tot separat, però la idea és aquesta, que quan han exposat a França, a Zúric, a Múnich, a Londres, doncs nosaltres amb un petit percentatge i això els hi va fer en currículum. Aquesta és la base, perquè Barcelona, sí, mira, durant la pandèmia em vaig vendre uns, Sí que és un artista que agraden molt, eh? el Germán Santillari, que també us recomano que ho busqueu per internet, el Josep i el Pere Santillari, que tenen un, un traç i un dibuix, són uns erudits del llapis, és molt bonic, tenim un vídeo que és molt bonic, com expliquen les hores que treballen el llapis, com... després, si voleu, us mostro una obra. És, és magnífic, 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 i, i són únics, són únics són amb, amb el llapis, sobretot a aquests bodagons, després han fet tota una sèrie del món de la vanita, que també agrada molt a l'estranger, i després també, per exemple a Mastri, quan hem estat a la secció de dibuix, els hi hem portat dibuixos i era increïble, els dealers de pintura antiga, el primer dia venien a buscar un santilari, no? En un preu, però Barcelona, i... per Barcelona, clar, és aquesta crisi, aquesta crisi Qualitat Però... i virtuosisme. Sí, sí, virtuosisme, no? molt, molt, molt. Volureu qualitat i virtuosisme. Sí, sí, sí. Molt bé. Després, bueno, aquí, per exemple, us estic mostrant un pastelista francès que es diu Pierre Esquira, que l'any passat li vam fer una petita mostra i que també és, és estupèndum quan el pastel... I, bueno, és a dir però, i a mi m'agrada molt, no? però veus aquestes exposicions així d'un artista sol sense combinar amb el nostre món antic, doncs actualment és més difícil que tinguin cabuda a casa nostra perquè, perquè, bueno, perquè busquem més aquest, aquest diàleg. No? Que s'intercali. No? Sí, però com et deia, tenim un fons que la gent a vegades no ens apropia prou amb el contemporani. Mira, aquí tens aquesta obra que no és massa cara, tens els santilaris tenim... i després tenim un fons que hem anat comprant de contemporani, eh, també. Continuem. Uh ets la presidenta de Galeries Art Catalunya mm -hmm. des, del, des del 2019. Anteriorment havies estat durant quatre anys la presidenta dels Premis GAC. Explica'ns una mica eh, mm -hmm. quina feina sí. fa el GAC en benefici de les galeries associades i quins objectius doncs, et proposes com a presidenta. Sí. Jo no sé, uh, la veritat és que és una feina um, agraïda perquè, perquè, perquè és agraïda, però, però difícil, eh? a la vegada, treballar per un col·lectiu és molt difícil. Sí que és cert que hi ha una junta darrere meu, però al final tu com a presidenta tens una responsabilitat bastant forta. El que passa és que algú deu haver-hi de treballar pel col·lectiu, que a mi m'atrau i, i bueno, vaig fent els meus petits, petits objectius i vaig, vaig veient que sí, que s'avança. No? és cert que tot porta molt temps, és a dir, clar, primer els premis, que bueno, els hi vam donar una visibilitat que potser no tenien, però també va tri vam trigar un temps, i ara, doncs, jo, si, si puc, doncs estaria, estaré aquests quatre anys, no? I ara que porto un any i mig, doncs potser començo a veure una mica els fruits de coses que havíem pensat i com, com, com les estaven plantejant. En poc temps, jo, tot se m'ha retreçat més de lo previst, però jo crec que a primers d'any podrem treure una nova web corporativa, i m'he um, i ajudat d'una persona que és consultor d'art, que ha agafat no, el GAC, i hem dit a veure quants associats teniu, doncs ara en som actualment en som 40, com unes 30 galeries de Barcelona i unes 10 d'arreu de territori, i què hem de fer per créixer, perquè una de les, és veritat que vivim, eh, l'associació viu de, de subvencions en quant a projectes i activitats que puguem fer, però també necessitem doncs, que hi hagin uns socis no?, que vagin nutrint el dia a dia, perquè bueno, simplement per, partir tirar endavant, per pagar una persona una persona salariada, jo com a presidenta no cobro, però allà hi ha, hi ha, una feina a fer, no? i hi ha un gerent i un gerent que sí que té el seu sou i aleshores amb això estem, estem treballant i estic bastant contenta amb, que, amb aquest pla estratègic a dos anys vista, amb, doncs ara hem canviat lo, la primera, el primer que volem fer. Eh, bueno, no hem canviat esta, els estatuts perquè era massa, massa, massa complicat, però sí que de cara a la premsa mm, preferim que se'ns digui Galeries d'Art de Catalunya d'alguna forma em deixem la paraula gremi per, bueno, per, simplement per una qüestió que moltes vegades es veu una mica de modè. No? Llavors jo sempre dic que les galeries d'art de Catalunya som, no, no, només som contemporanis, som art modern, bueno, des d'antiquaris com jo, que també poder, si toquem contemporani també tenim cabuda, per què no? Saps? A vegades des de la contemporanitat se'ns veu que, que, que no, doncs pues, doncs pues sí, perquè, perquè bé que tenim contemporani i podem ser-hi, Uh, galeries que toquen art modern i galeries que toquen contemporani. Llavors, amb aquesta amb aquesta visió molt generosa i àmplia i som uns volem ser aglutinadors. Al final tampoc estem tan tan lluny de lo que fa barcelonaart.net, barcelonaart.net. Som gent aglutinadora, som gent generosa i volem fer una plataforma on tothom tingui cabuda i on puguem donar diferents veus i on, si es fa un petit projecte, ho puguem linkar i creiem que dins de l'ecosistema de les arts visuals aquesta plataforma falta. Llavors, la meva tasca i amb aquesta ajuda del Rubén Torres, que us el recomano, que és un consultor d'art que, que, que ho està fent molt bé, eh, hem, fet, hem fet això. Comencem a canviar la imatge perquè creiem que, que és important, fins i tot hi eh, ha gent que es quedarà sorpresa perquè canviem el logo i hem de ser valents i canviem l'estètica i, canvia, i li donem una contemporaneitat que fins ara no tenia el GAC. Aquesta serà la primera visió. I després tot això ha d'anar acompanyat, però clar, amb unes subvencions que ens han d'ajudar Um, de subvencions. De subvencions anem allà regular, però per per subvencions per activitats, no? Doncs tenim al cap moltes idees, volem fer, veure si arribéssim al mes de maig, la setmana de l'art a Catalunya. Doncs, no, una moguda amb amb, amb que, que hi hagi art durant una setmana tots tots a la, a la a la una. Després si si es pogués fer una fira online, també s'havia parlat. Bueno, és a dir, el que també som conscients que al GAC li falta més activitats, uh -huh. no? però a poc a poc, perquè, perquè hi ha molta feina i sí, sí, sí que és veritat que som dos o tres persones només treballant. Quins altres reptes es marca GAC? I llavors, altres reptes, doncs, bueno, eh, els reptes és, és anar fent petites millores, és a dir, amb els premis... Línia premia... continuïsta, diguéssim, amb algunes millores. Línia, sí, és a dir, a les galeries que som, intentar créixer amb galeries. Uh, clar, les, jo crec que en el moment que vegin que, no, que som aglutinadors, que fem coses, pensa que en, la nova, en aquesta nova web corporativa farem una part d'intranet, que tu per ser soci doncs, tindràs allà una sèrie d'avantatges. Mm, bueno, I tot, tot això... Mm, bueno, prefereixo deixar-ho una mica en stand-by, ja ho veureu, no vull parlar més del compte, eh? em refereixo que, que, que hi, ha molt, hi han moltes coses que es aniran veient, però, però bueno, és com tot, no? ara estem en un moment que necessitem arrencar i un cop arrenquem eh, fent petits canvis. I quan a subvencions que tu deies, doncs, hem, evidentment, ara tampoc és el moment, però també m'he reunit amb una gent que ens volen ajudar a nivell de patrocinis, perquè sóc conscient que els patrocinis ara d'empreses privades, doncs, amb aquesta crisi i la pandèmia, serà difícil. I després, des de l'ICEC i Ajuntament i Diputació, doncs, també, si tu els vas proposant nous projectes, i amb temps el que ens falta a vegades és el temps eh, d'activitats, doncs bueno, també vas veient una resposta, no? És a dir, hi ha uns ajuts per a activitats. Uh -huh. I la, el que la gent i el petit galerista té que tenir consciència és que des del GAC es fa una labor important perquè, mira, ara, per exemple, des d'IFEC s'havia obert la línia Covid per ara per ajuts i aleshores havien, havien treballat una sèrie de galeries, perquè hi ha galeries que ja havien sigut fet mm, galeries que ja havien fet, eh, ja diguem, normalment tenien subvencions internacionals, però potser amb la petita galeria no hi havien pensat. Doncs vam aconseguir amb la força nostra de obrissin una altra línia perquè la petita galeria també ha patit i també la tinguessin en compte i li paguessin durant uns mesos l'estructura i els gastos fixes i això. És a dir, que, que, que el que hem d'intentar és que el galerista hi cregui amb nosaltres perquè, perquè perdem moltes hores de reunions, de, és a dir, que, que, que tot això a vegades potser no, no es visibilitza prou, no? Al final és inversió, no?, sí. per consolidar sí. el galerisme i divulgar la cultura. Clar, que potser a vegades no es visibilitza prou, que és el que volem, que arribi més el galerista, tot el que des del GAC fem, però es fan molt bones feines. Ara, per exemple, un altre projecte... Bueno, jo estic com... Nosaltres estem aconseguint sinergies, no? Doncs, per exemple, amb Fundació Catalunya Cultura, amb Barcelona Global plataformes que també creuen en nosaltres i d'alguna forma ens donaran també visibilitat. I després un altre projecte que ja està, que això sortirà el mes de març, és amb el Museu Marès, que això és molt interessant. Hem fet unes analogies amb el seu món antic i el contemporani a través d'una comissària, bueno, de la Montse Frisac, comissària, eh, es fa, ha anat a buscar alguna peça que li ha interessat d'alguna galeria del GAC i l'ha posat al costat de la peça del Marès. I això també, doncs, bueno, a veure si es fa difusió i se'n parla. No? Després també, per exemple, estem fet un conveni que es farà una bienal d'artesania i art amb, amb, amb el CECAM, amb la Càmera de Comerç i, de Comerç i Moda, CECAM es diuen, que, que no és part també de la Generalitat doncs aquesta, la Bienal d'Artesania, doncs també una col·laboració amb les galeries i a veure quan, quan ells fagin aquesta exposició, si també paral·lelament les galeries poden tenir alguna peça. És a dir, el que jo, en el, el meu modest coneixement, estem intentant és, és, és unir, unir forces, no? És a dir, que... jo, crec relació. que, jo crec que sí, jo crec que el món va per aquí. Molt bé. Amb, per exemple, amb Art Barcelona, amb l'Àlex Nogueres, també tinc una relació estupenda. I, i també, doncs ara s estem fet, eh, que vam, vam passar a concurs, una... Eh, jo vaig des del GAC, es van proposar dues agències de comunicació, Art Barcelona va proposar dues agències de comunicació, i llavors es va fer un concurs, perquè hi havia una subvenció d'ICEC que podíem fer eh, aquesta campanya online, ara per Nadal, que sortirà una campanya on, mmm, això és molt interessant que tothom ho vegi, i per fomentar el galerisme. No? Entre les galeries, som pròximes, la galeria escultura. cultura... La galeria segura, actuacions conjuntes amb l'altra associació de galeries, eh? A, bueno, molt a... molt concretes, molt però... concretes i perquè no en el futur es poden fer d'altres. És a dir, cada un va fent la seva feina, però evidentment tenen que haver hi punts en comú, perquè Barcelona al final hi penses i escolta, més que som 100 galeries a Barcelona, no en som més. Uh -huh. I també vull dir que això en un any equits es va trencar, però tenia bastant sentit que tothom formés part d'un paraigües, i d'un sol paraigües, i que després hi haguessin les diferents associacions que es volgués. Però això de cara... Però mira, per exemple, amb aquesta campanya online, d'alguna forma ens aglutina, ens posen a tots junts alfabèticament, i això és, és important, són petits passos de... En fi, és que jo crec que a mi em semblaria bastant més lògic que, a vegades que la ciutat estigui dividida per persones, de, és a Dir, per, per... Si tu penses en l'eixample dreta, l'eixample esquerra, llavors es fessin com petites rutes, no? Petites rutes de circuits, de galeries, siguin d'una associació o siguin d'una altra, on fins i tot pots anomenar els monuments arquitectònics. Per què no es fa això? això... Pl... Si sí, aquestes rutes de Barcelona històrica es podria... Sí, es promoure, això, no? això es podria promoure. Això és una cosa que també la tinc al cap des de fa molt de temps. Per, per això, per exemple, que, que aquesta zona meva, doncs, no? totes les galeries de Trafalgar fins, al, fins a l'espai Borés, que és aquest edifici tan bonic, la Fundació Vilacases, nosaltres... bueno, hi, ha, hi ha una certa... que, que la cultura s'ajunti, no? Que la cultura... Que, que, el galerisme, que el galerisme, jo crec que facilitaríem potser el, visitant les, les, el que ens vinguin a veure. Molt bé. I en ocasions, bueno, comentes que heu fet algunes actuacions conjuntes amb Mar Barcelona, eh, davant l'administració, heu, heu fet algun tipus de, de, de pressió reivindicativa pel que fa a pressupost? Bueno, hi ha aquesta plataforma important que, que, que també la gent del teatre té, cinema i, i música, i sobretot els del teatre que són molt forts, han fet molta pressió, la Isabel Vidal, i és, és, es diu Actua Cultura jo hi vaig estar bastant ficada al principi, ara també ho porta en quant a les arts visuals el Joan Anton Maragall, però molt generosament, cada vegada que hi ha una reunió em truca, m'explica o m'escriu un e-mail. És a dir, que estem al cas d'aquests pressupostos que, que evident... Les arts visuals em consta que sou els que menys... Rebeu, clar, no? clar, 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 no, molt, no, sí, sí, no arriba a l'1 i en volem un 2% i és el... Um... I, i, I sí, i de tot el conjunt eh, del Departament de Cultura, diguem, sempre som els, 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 els petits, no? Que és, és, eh... però, clar, eh, hi han coses una mica inconexes, no? Perquè, no sé, per exemple, el Manac també rep molt pocs diners per, per, per comprar, per tota l'estructura tota que tenen. Ara ja veieu com està la Fundació Miró, que no poden tirar endavant, que què passarà amb la Miró... És a dir, no només les galeries, els museus de Barcelona també necessiten una mica més de, de suport del que tenen en, de, en quant a les institucions, no hi ha dubte. Eh? Fem un balanç. Què ha suposat aquest 2020 pel galerisme? Bueno, 2020... Eh, a veure, no, jo crec que, que de tot això sortirem reforçats i que... I, i jo, de, diguem, de les galeries almenys que formen part de, la, de les galeries d'art de Catalunya, no, han, no s'ha donat ningú de baixa, la gent aguanta, i bueno, sí que és veritat que, que hi ha molta galeria que està com mig dissecada, no? és a dir, s'està patint molt, la gent ha reduït estructures, ja, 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 jo crec que és veritat, són negocis familiars molts cops amb petites estructures, però, però bueno, com l'altre dia deia un article interessant, la Nabelsa, eh, que difícil és no? viure pròpiament de les galeries, i en petites galeries que tenen que combinar-se amb algun altre negoci, no? no, no, pròpiament. Com, com veig el 2020? Doncs pues, pues, jo crec que, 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 que sobrevivint, sobrevivint, eh, la gent reduint gastos, i esperant, esperant que, que, que el barco no s'enfonsi i, i ja hi vindran millors moments. I per acabar, quin, quin desig demanaries pel 2021? De bueno, cara sí, de cara al galerisme en general o a casa meva? O a... Casa teva i galerisme ah, en general, eh, ah, sí. que ets la presidenta... De... Bueno, jo em quan a la meva labor, eh, ah, doncs això, que aquest esforç que, que a nivell personal estic fent doncs es vagin veient uns fruits i, i, que, en fi, que la gent intenti veure aquesta, aquesta, cosa, aquesta idea més aglutinadora que... que que a vegades hi ha uns egos personals que, que són absurds, no? que jo crec que, que són moments d'unir forces i, i perquè per aquest camí anem. I en quant al negoci, doncs, escolta'm, es desitjo això, que la fira de Tefaf es faci, que, que realment el meu germà Artur està fent una, una feina molt bona de, de gestió de peces de col·leccionisme que ens arriben i mantenir, que el meu pare encara el tinc aquí Avui aquesta tarda no m'ha estat de però ja li ensenyaré el vídeo i el pare està en plena forma i que tot... Que... Salut, salut, salut per tots. Molt bé. Doncs, Mònica, Ramon, moltíssimes gràcies per haver compartit sí. el teu temps i aquest espai tan familiar amb Barcelona Art i esperem tornar-nos a veure molt aviat. Molt bé, moltes gràcies, gràcies, a tots dos. Moltes, moltes gràcies. Gràcies. Acord. gràcies. A tu.